Fundació Mutual de Conductors, fundació que juntament amb el Servei Català del Trànsit organitzem aquesta activitat, aquest canvi de marxa, i que aquí a Sant Quirze doncs, hem comptat amb el suport de la policia local. Som conscients de que heu vist unes imatges molt impactants i que encara heu escoltat uns testimonis molt més durs. Però, per desgràcia, és una pura realitat. Em dic Juan Antonio González Muratalla i soc inspector en cap de la policia local de Sant Quirze del Vallès. I aquestes petites paraules no estaven previstes avui. Malauradament, el dissabte al matí van atropellar amb el caporal Jordi Ferrer, company nostre de trànsit de Mossos d'Esquadra, amb un control que precisament intentava evitar que conductors homicides circulessin per les nostres carreteres. La va atropellar i després es va comprovar que va triplicar la taxa d'alcohol. Tampoc estava previst que ens acompanyés el company de Mossos d'Esquadra que ha vingut avui. Estava previst que vingués David, company amic de tota la vida del caporal en Jordi Ferrer, amb el qual demà anirem d'enterrament. Només això, aquest era el motiu de... Hem intentat retre homenatge de la forma més senzilla que hem pogut i per això heu vist que el inspector de la policia local, l'Andreu, deixava aquesta gorra, que és del cos de Mossos d'Esquadra, per homenatjar amb aquest professional que ja no està i amb aquests professionals que cada dia estan a la carretera intentant evitar precisament que puguin succeir aquests accidents de trànsit. Moltíssimes gràcies a tots. S'haurien de fer, no només a la sala dels joves, que està molt bé, però sí que s'hauria de fer a tota la societat, a tots els que ens veiem, a tots els que sortim, a les persones que fan el dia a dia, no? I que aquestes coses poden passar, lògicament. No? Per tant, agrair altra vegada tota la feina que feu. Jo crec que avui aquesta xerrada dèiem amb un director d'escola, que han arribat tots molt emocionats, han arribat tots molt contents perquè no sabien on anaven. Jo crec que han marxat tots amb un estat d'ànim una mica tocat, suposo que amb el que tots en aquest moment sentim, però que la vida és molt dura. Moltíssimes gràcies i espero que ens passi una mica aquesta tristor que ara en aquest moment ens envolta. Gràcies.